Bon dia a tothom. Bé, doncs, presentem la proposta d'ordenances fiscals i de pressupost de l'Ajuntament d'aquest 2026. La proposta de pressupost de l'Ajuntament pel 2026, que també inclou, com cada any sabeu, les societats municipals i els organismes autònoms, arribarà a 79,5 milions d'euros. Per segon any consecutiu es congela l'IBI i tots els impostos. El pressupost mostra la congelació del tipus impositiu de l'IBI, així com la congelació del tipus de la resta d'impostos directes i indirectes, els vehicles, les plusvàlues, l'IAE, l'ICIO. Estan contemplats així a les ordenances fiscals del 2026 que es proposaran al ple. Pel que fa a la resta de taxes municipals, en general s'aplicarà el 2,4% corresponent a l'IPC d'agost 2024 a agost 2025. Es mantenen les bonificacions. La proposta d'ordenances fiscals també manté les bonificacions que vam posar per IBI i ICIO pels immobles situats en l'àmbit d'actuació del centre, comprès entre el nucli antic i els primers eixamples. Tots aquests immobles que facin rehabilitacions o promoguin obra nova podran rebre una bonificació del 85% de l'IBI i del 95% de l'ICIO. D'aquesta manera volem seguir fomentant les rehabilitacions d'immobles i l'activitat immobiliària en aquesta zona de la ciutat per tal de seguir dinamitzant el centre. Canvi en la taxa d'escombraries. L'Ajuntament continua amb l'adaptació a la normativa europea que obliga els ajuntaments, els ciutadans a assumir el 100% del cost de la recollida i així incentivar el reciclatge que vagi en augment a les nostres llars. En aquest sentit, la taxa domèstica quedaria al mateix nivell que Montbui, que va aprovar-la fa uns mesos, i Vilanova del Camí, que la va aprovar dilluns, i serà de 190 euros. Una de les novetats previstes serà la facilitació del pagament en dues parts. Pel que fa a la taxa comercial, després de l'acord amb les principals associacions comercials i socioeconòmiques de la ciutat, està previst que el 2026 la taxa que es fixa baixi, passant del 95% al 70%. Aquesta important baixada implicarà que en el 80% dels casos la taxa baixi, ja que la part variable que assumeixen els comerços i indústries que generen més rebuig serà del 30%. Les inversions contemplades en aquest pressupost, que sumen un total de 14,1 milions d'euros, estan finançades, o està previst, finançar-les en un 65% en subvencions de capital d'altres administracions. També el pressupost contempla la rebaixa del deute heretat de l'Ajuntament. Aquests 2026 seguirem tornant deute i arribarem a un ràtio d'endeutament final del 52,7%, si mireu al final de tot. Si mireu el 2005, el ràtio d'endeutament està al 87,1%, va pujar al 2010 al 121,4% i aquest 2026 serà la ràtio més baixa dels últims 20 anys d'endeutament. Així passo la paraula, diguéssim, a l'alcalde perquè us expliqui les inversions i el projecte. Molt bé. Moltes gràcies, regidora. El que cal primer és agrair no només a la regidora, sinó també a tot l'equip tècnic que ha fet possible fer aquest pressupost. Fer un pressupost, unes ordenances, taxes i preus públics, doncs no és una feina fàcil i el primer que cal és agrair a tots els treballadors públics per la seva feina. De fet, una de les coses més importants o el que ajuda a transformar una ciutat és especialment el pressupost en inversions. La despesa corrent, evidentment, és important i la despesa, especialment la que millorarà a la nostra ciutat i que fa que la nostra ciutat sigui una de les ciutats més segures del país. De fet, les dades avalen la política de seguretat d'aquest govern, és que seguirem augmentant el pressupost a l'àrea de governació, a l'àrea que vincula la seguretat i la policia, que tindrà enguany un pressupost de 5,4 milions d'euros. Segueix creixent perquè segueix la voluntat d'aquest govern de que Igualada sigui una ciutat no només segura, sinó que hi hagi una percepció important de seguretat. A totes les ciutats s'hi passen coses, però és cert que amb les dades a la mà i comparat amb totes les capitals de comarca que ens envolten, som de les ciutats que tenim una situació millor. No som cofoistes, nosaltres creiem que seguir mantenint això, que és molt difícil, perquè quan baixes molt les dades el que és fàcil és pujar per qualsevol incident, per qualsevol problemàtica, però nosaltres estem determinats a fer-ho així. Farem inversions també vinculades a l'increment de la policia local. Hi haurà 3 nous agents de policia local, per tant, no només hem rejuvenit els darrers 15 anys la plantilla d'una manera extraordinària, sinó que seguim ampliant la proposta del patrullatge al carrer i, per tant, que la policia estigui a costat dels ciutadans, a tocar dels ciutadans. Per nosaltres és important
pel fet de l'augment de la qualitat de vida a la ciutat, i aquest pressupost té a veure amb això, amb l'augment de qualitat de vida dels nostres ciutadans, i en base a l'explicació que avui els hi faré té dues potes. La primera, la més genèrica, la que afecta a tots els barris, i després els explicaré les apostes puntuals d'inversions en projectes molt concrets i que són alguns molt coneguts ja per vostès. Creiem que moltes de les eines de millora de la qualitat de vida tenen a veure amb el món de l'esport, en seguir invertint en que l'esport com una eina de cohesió de la nostra societat, i hi haurà una inversió del voltant de 600.000 euros, una part de la qual anirà destinada al bas de la piscina del Molinou, la qual té algunes deficiències. De fet, és un bas antic i cal fer-li una reparació de manera intensa per tal que en el proper estiu, i atesos els episodis de calorades i de canvi climàtic, és un dels equipaments més usats durant molt poc temps, però per molta gent, la piscina municipal del Molinou tindrà una inversió important enguany. També no cal dir-ho, l'educació, on seguirem aquest pla anual d'inversions en els equipaments educatius municipals, que té a veure al llarg dels anys, al cap d'invertir-hi 100.000 euros, que semblava una broma al començament, ara ja portem 1.400.000 euros invertits en equipaments municipals, i han canviat com un mitjó, perquè han canviat les parts més deficients, i lògicament amb aquella subvenció Next Generation que hem aconseguit fer uns patis climàtics que són molt celebrats pels claustres, però especialment pels nens i nenes que van en aquestes escoles. No cal dir-ho que enguany també tindrem, abans d'acabar l'any, el cobriment de la pista del Ramon Castelltort, que ja s'està fent. De fet, estan construint-la i la portaran construïda en parts perquè es pugui acabar de muntar el Ramon Castelltort, i aquest és el pla que tenim de seguir millorant els equipaments educatius de la ciutat. L'aposta pel verd, no cal dir-ho que l'aposta pel verd és una aposta clara de l'Ajuntament d'Igualada. Nosaltres ja estem invertint en aigua freàtica per aconseguir que el verd s'imposi a la nostra ciutat. Saben vostès que aquesta és una de les nostres obsessions i que seguirem. Per tant, el pressupost contempla una inversió important en verd també, i paral·lelament a això dir-los que aquest és el pressupost de l'Ajuntament d'Igualada, però no són les úniques inversions que vindran a l'Ajuntament d'Igualada, perquè altres entitats de les quals Igualada en forma part, com pot ser la Micot, doncs també aportaran projectes com ara el que s'està fent l'enllaç del Parc de Valldaura i el Parc de Vallbona. Recordin que quan sortíem del camp de futbol de Can Marçarnau seguies l'anella verda i quedava aturada a l'Avinguda Pasteur. Ara no, abans d'acabar l'any estarà acabada l'obra que ens pujarà cap al Parc de Vallbona. Jo la vaig anar a visitar i els ciutadans estaven molt contents, perquè deien, ostres, quedem tallats, i en canvi ara serà una supanella verda que serà, jo crec que molt utilitzada pels veïns del barri dels Set Camins, però també pels veïns del barri de Fàtima. L'any que ve també no es contempla el pressupost d'Igualada, però sí el de la Micot, es contempla aquell enllaç entre l'Ajuntament d'Òdena i el d'Igualada amb el que diem l'anella verda del cel, l'anella verda més alta que tindrà la ciutat, i que contemplarà un pont que unirà per sobre la carretera de les Malloles, doncs la Guixera Gran amb el camí de les Guixeres, i per tant serà una obra molt espectacular que estarà també finançada amb recursos externs i de la qual estem orgullosos i contents. Per tant, l'aposta per les infraestructures sostenibles saben vostès que és una de les nostres obsessions. Les accessibilitats, que arribaran a tots els barris de la ciutat. Alguns ja estan o són 100% accessibles, i per tant el que farem és seguir acabant aquests punts negres d'accessibilitat per mirar de garantir que tothom pugui conduir el seu cotxet, el seu carro de la compra, o caminar, les persones que tinguin algun problema o alguna diversitat funcional, amb tranquil·litat per tota la ciutat. L'aposta per l'habitatge, també no cal dir-ho, és una aposta d'aquests pressupostos, com ho ve sent els darrers anys. Els vull explicar un exemple d'èxit. Saben vostès el projecte de façanes? Normalment es presentaven una quinzena de façanes, que està molt bé, que es remodelaven, i per tant la millora era substancial i evident. Enguany hem tingut 38 projectes de façanes, hem doblat la inversió en façanes, i per tant aviat vostès veuran per tot el centre bastides que arreglaran un munt d'habitatges. Ahir vam tenir la visita dels vostres companys de TV3 per fer un reportatge sobre el que som, la ciutat pionera
pel que fa a la rehabilitació energètica i de sostenibilitat en aquests 286 habitatges d'aquests blocs disseminats per la ciutat, en aquest programa Next Generation, que el que fa és intervenir, acompanyat d'aquesta subvenció que va aconseguir l'Ajuntament, que és la subvenció més gran que s'ha aconseguit a la història de l'Ajuntament d'Igualada, de 6,8 milions d'euros, més el cofinançament de l'Ajuntament amb 1 milió d'euros, més el cofinançament de 3,9 milions d'euros de les comunitats de veïns que també hi han apostat, amb un sudoku increïble jurídic però també legal que ha fet possible doncs, que siguem la ciutat pionera en aquest tipus de rehabilitacions de sostenibles i energètiques, i vostès podran veure doncs, el Mercat de la Masuca, aquest bloc del carrer Sant Carles, però també el mossèn Josep Font, Sant Antoni de Baix, el carrer Gaudí, com aviat hi haurà moviments molt importants i en un any aquestes obres estaran fetes. Per tant, una gran inversió pública per arreglar l'entorn, per millorar la qualitat de vida, per no veure edificis doncs, desgastats, edificis que no tenen eficiència energètica, perquè clar, l'època que es van construir, els anys 50 i 60, ningú ho contemplava, i ara doncs, estem fent, jo penso que una molt bona feina. Hi haurà una partida molt important també, i els avanço que hem aconseguit de recursos propis amb una mica de cofinançament per part de l'Ajuntament de 1,2 milions d'euros en plaques fotovoltaiques. L'aposta per la sostenibilitat no només ens permet ajudar a millorar el nostre planeta, sinó també que recuperem aquesta inversió gràcies doncs, al retorn econòmic que tindrà aquestes subvencions. Com veuen, aquestes inversions disseminades per tots els barris i per tota la ciutat és el que ens farà millorar la qualitat de vida a la nostra ciutat, però ara els hi passaré a detallar doncs, potser els projectes més emblemàtics, perquè es facin la idea, anirem per franges. La primera franja, i si els sembla anirem de nord a sud, seria en el polígon industrial. Al novembre comencen les obres de 2,3 milions d'euros de modernització del polígon industrial de les Comes, el que queda del carrer Alemanya i el que queda del carrer Gran Bretanya fins a Can Busquer, per tant des del carrer França fins a Can Busquer, en aquesta obra importantíssima i molt gran, que penso que serà una gran millora pels ciutadans i ciutadanes, sobretot pels usuaris del polígon de les Comes, un polígon que està ple, que està complet i del qual n'estem molt i molt orgullosos. A l'altra banda, ens aniríem amb una obra que no és de l'Ajuntament d'Igualada, però que està a punt d'adjudicar-se ja, que és la base dels agents rurals, que estarà a costat del campus del Pla de la Massa, que contendrà també una escola de natura que serà visitada per escolars de tota Catalunya i, per tant, estem molt orgullosos. Aquesta obra està valorada al voltant de 3 milions d'euros, serà adjudicada doncs, en breu, i l'any vinent, per això els hi explico, malgrat que no sé pressupost municipal, sí que va ser objectiu municipal que es pogués tirar endavant. Seguim de nord a sud. El Parc Central es farà la darrera fase del Parc Central, es tancarà ja el projecte del Parc Central. Saben que estem fent la penúltima fase en aquestes grades que s'estan construint, la passarel·la i els 100 arbres. Jo vaig dir 60, però em vaig quedar curt. Els tècnics em van informar que se'n planten 100 ara aquest hivern, 100 arbres que seran aquest bosc verd que d'aquí 5 anys serà espectacular, i els hi avanço que serà espectacular, i tancarem en el carrer de Guimarães, tancarem doncs, aquest projecte de Parc Central en aquesta fase. Seguim baixant i comencem en què els informo que en l'entorn del passeig i de punta a punta, els hi parlaré ara de l'estació vella, del passeig, però també del soterrament del tren. El soterrament està avançant, l'adjudicació va en els terminis previstos. De fet, això és una anècdota, però els hi vull explicar perquè veguin com avança. És que la Ferrocarrils de Catalunya, Infraestructures de Catalunya, ens ha demanat un despatx a l'Ajuntament per les poques expropiacions que s'han de fer. Ja es reuneixen, que és el 27 d'aquest mes, aquí a l'Ajuntament, per tancar les expropiacions que van vinculades a la passarel·la aquesta tan bonica que anirà des del barri del Sant Crist fins a Vilanova del Camí. Per tant, això està avançant. Ahir em va informar també el president de Ferrocarrils que saben que hi ha 2 fases en aquest soterrament que es complementaran. La primera és el soterrament tal qual el tenim previst i la segona és l'aparcament i la urbanització. També s'estan acabant els plecs i, per tant, anirà seguit un a l'altre i es faran conjuntament. Però la bona notícia és que tot avança i, de fet, vaig parlar-ne dilluns amb el president de la Generalitat de Catalunya també, que els compromisos que vaig
ho vam adquirir conjuntament, doncs s'estan complint i per tant jo estic molt content. El dia que no, li vaig dir president, el dia que no es compleixin jo també ho diré i per tant ara mateix la Generalitat està complint i per tant estem contents. En el passeig, en aquest pressupost hi surt 1 milió d'euros d'inversió, però és 1 milió d'euros que és més, perquè és una inversió plurianualitzada, farem el passeig en 3 fases, la primera fase que iniciarem l'any vinent, s'està tancant el projecte, serà del carrer Santa Caterina fins al carrer Òdena i tindrà un cost de 1,7 milions d'euros. 1 milió d'euros aquest any i 700.000 l'any vinent, això està contemplat també en el pressupost plurianual, però que sàpiguen que les obres començaran. En quin objectiu? En què al fer-ho en 3 fases i mirar de fer-ho entre 3 i 4 anys, podem acabar el passeig quan s'acabi l'estació. Seria un error haver començat per la part més tocant a l'Avinguda Pau Casals perquè haguéssim ajuntat 2 obres que portaran, jo diria, bastant en renou a la ciutat, com el soterrament, amb la remodelació del passeig i per tant el que fem, amb sentit comú, és que es faci el soterrament i anirem acabant, amb els anys que s'acabi el soterrament, acabant el passeig. No cal dir que l'Estació Vella també es contempla un pressupost del voltant de 500.000 euros, doncs crec que són 465.000 euros per la remodelació d'aquest parc de l'Estació Vella, un parc que ha quedat fosc, ha quedat obsolet, la jardineria, l'enjardinament no és adequat al que nosaltres creiem i per tant s'hi farà una inversió important i alhora també el tema de l'aigua, vist que les sequeres no s'han acabat, malgrat que no tinguem sequeres, això anirà cap aquí i per tant el que volem és que aquests espais d'aigua es converteixin en jardins i per tant ja ho veuran quan presentem el projecte, però es farà una intervenció com ens han demanat els veïns amb il·luminació, amb millora de la il·luminació, però també amb l'espai verd d'aquest projecte. També, i d'acord també amb l'Associació de Comerciants d'Igualada, hi haurà una inversió l'any vinent de 600.000 euros a la Rambla. A la Rambla li calen moltes coses, ja els explicarem quan toqui, però hi haurà 600.000 euros a la Rambla i per tant serà una inversió que serà molt vistosa i penso que molt agraïda també pels ciutadans de la nostra ciutat. No cal dir també que un dels projectes emblemàtics d'aquesta legislatura serà el Mercat de la Masuca. De fet, les obres han començat. Si vostès van ara a l'entorn de la Masuca veuran que ja han instal·lat els containers de les direccions d'obres, que ja comença a haver-hi moviment i per tant s'inicia aquest any amb un pressupost aquest any de 3,7 milions d'euros, però l'any vinent també n'hi haurà més, perquè és una obra important, el projecte aquest tan emblemàtic del Mercat de la Masuca. No cal dir que també hem demanat la subvenció del Pla de Barris, i per tant anant més cap a la zona de Llevant hem demanat una subvenció de gairebé 14 milions d'euros que ja vam explicar de Pla de Barris i que per tant l'aposta perquè sigui una ciutat homogènia, que és el gran, jo diria, el gran actiu, el gran valor. Jo que parlo amb molts alcaldes m'expliquen les dificultats que tenen d'homogeneïtzar les ciutats. Nosaltres ho hem aconseguit. I per tant estem molt satisfets de fer inversions a tot arreu i que tothom se senti orgullós de viure a la ciutat. A la zona de Llevant, els hi haig de dir que, perdó, a la zona de Ponent els hi haig de dir que començaran les obres de plataforma única al carrer de la Creueta, un carrer molt emblemàtic de la ciutat que té molt de futur i que ara serà com el carrer de Joan Godó i Llucià, com la plaça de Mercader, amb aquesta subvenció que hem aconseguit del Next Generation, començaran ben aviat les obres per tenir-lo en plataforma única tot aquest carrer de la Creueta, al barri del Rec. I acabo amb una inversió que no serà de l'Ajuntament, però que serà molt important, que estem caminant de la mà Ajuntament de Vilanova, Ajuntament de Montbui, amb l'Amicot, perquè serà una inversió a través de la Diputació de Barcelona de l'Amicot, doncs de 800.000 euros al riu. Ara farem una prova pilot, que sàpiguen que invertirem 150.000 euros abans d'acabar aquest any, atès que hem d'aprofitar els períodes de no nidificació de les aus per preservar la seva supervivència, doncs farem un tram de 100 metres on es veurà el que serà tot el riu en el futur i per tant aquesta inversió de 800.000 euros a la llera del riu Anoia, que serà una inversió molt i molt important. I acabo. Jo diria que una de les coses més importants que es faran a la Conca d'Òdena en els propers anys és el pla director urbanístic de la Conca d'Òdena. I ahir jo passava per davant del Carpi i ja vaig veure els topògrafs perquè estan, sembla que a punt de començar les obres d'urbanització dels 2 primers sectors que aniran endavant. Són els sectors de Cal Marquès i de l'Hostal del Porc
i amb l'objectiu de que aviat comencin a venir indústries. De fet, tenim els polígons. Recordin, teníem 8 al polígon de Castellolí. Crec que s'està fent una segona nau, a part de l'esperada nau que s'està fent d'aquest grup de perfumeria tan important que portarà més de 200 treballadors. S'està fent una altra nau en aquests moments, està en previsió fer-ne una altra, i el polígon de Montbui, com saben vostès, té un munt de núvies. Doncs ara ens passarà a nosaltres, aquest és l'objectiu, una ciutat dinàmica, una ciutat industrial, una ciutat de serveis i sobretot una ciutat amb qualitat de vida. Ens agrada saber que segurament aquest any tindrem la llicència, el rècord de llicències d'obra d'habitatge lliure. Estan venint molts projectes d'habitatge, de persones que volen venir a viure a la nostra ciutat i nosaltres estem molt contents perquè això demostra la capacitat que tenim d'atraure persones que volen fer la seva vida a la nostra ciutat. Són molts professionals liberals, funcionaris, alguns jubilats que volen tenir els serveis a prop i per tant que volen viure a una ciutat on es viu molt bé i per tant estem molt satisfets d'aquests projectes, estem satisfets que serem segurament la ciutat. No es pot saber encara perquè això sabrà quan s'acabi, però jo els avanço que segurament estarem al top de les ciutats amb més inversió per habitant. Al top de les ciutats amb més inversió per habitant. I això és important que els ciutadans sàpiguen que tenen un ajuntament que no es cansa de trucar a les portes, que les portes obres, que està ben gestionat, poden veure l'evolució del deute, algú vol fer creure que l'Ajuntament no és veritat, i també els vull dir que l'Ajuntament té tots els semàfors en verd. Tots els semàfors que indiquen la bona gestió en verd, tots, absolutament tots. I per tant, contents i satisfets de que això sigui així, seguirem gestionant amb il·lusió i només falta que jo digui una cosa, com és habitual, nosaltres tenim 10 regidors i ens en falta un per poder aprovar aquests pressupostos. No fa falta ni que votin a favor, només amb una abstenció aquests pressupostos i aquestes ordenances, taxes i preus públics tirarien endavant. Per tant, demano als grups polítics generositat, demano que tinguin la capacitat per entendre que això és un projecte bo per Igualada, és un pressupost bo per Igualada i estem oberts a escoltar tots els grups i a aprovar aquests pressupostos amb temps i forma el dimarts vinent. Jo ja estaria.